Hola, escriptores i escriptors. Benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, que vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Avui parlarem del fet d'escriure i de l'inici del nostre relat. De vegades he sentit a bons alumnes del taller d'escriptura que diuen «Avui no tinc ganes d'escriure». No tinc ganes d'escriure. Bé, crec que és interessant que siguem capaços d'analitzar aquesta reacció. Per què no tinc ganes d'escriure? Perquè no sé què escriure? No se m'acudeix cap idea? No estic motivat? Tinc mandra? Realment, el fet d'escriure és un acte que requereix l'atenció del nostre cervell. I tots sabem que el cervell, sempre busca les maneres de treballar menys, d'estalviar energia. És la llei de l'economia de l'esforç, la llei del mínim esforç. A més, a nosaltres, al nostre cervell, ens agraden les recompenses immediates. Per això tendim cap a les coses fàcils i gens complicades. Totes aquestes dades o idees són elements que redueixen la nostra capacitat de concentració i també la nostra força de voluntat. No tinc ganes d'escriure, no tinc necessitat d'escriure, per què he d'escriure si no en tinc ganes, etc. En aquestes preguntes, de forma inconscient, ens estem preguntant quina recompensa obtinc jo ara en escriure. I en el fons, el que voldríem de veritat és que ens sortís sense més ni més un relat interessant. Un relat que agradi als altres i que ens doni una satisfacció perquè justament agrada als altres i per descomptat a nosaltres mateixos. Estimem escriure, però diem no en tinc ganes i en aquell moment és normal que tinguem una mica de sentiment de culpa o almenys que ens sentim una mica malament per no voler escriure perquè algú va dir una vegada a un escriptor cada dia sense pàgina, cap dia sense pàgina. I això ens crea un cert neguit, un cert malestar. Des del punt de vista psicològic, podem dir que el comportament és el resultat de tres factors: la motivació, l'habilitat i el desencadenant. Com és el nostre comportament com a escriptors? Vegem. La motivació. Nosaltres assistim a un taller d'escriptura perquè volem. Ningú ens obliga a anar a un taller d'escriptura. Anem al taller d'escriptura perquè estem motivats a escriure. Perquè, contràriament, si no estiguéssim motivats, si ens importés un rave a l'escriptura, no hi assistiríem. Nosaltres fem l'esforç de sortir de casa per anar al taller. Això vol dir que estem motivats a escriure. Per tant, de motivació per escriure no ens falta. Habilitat. N'estic segur, ben segur, que la tens. Si no tinguessis l'habilitat d'escriure, més o menys desenvolupada, no vindries al taller. Vens al taller d'escriptura perquè tens aquell cuquet d'escriure. Vens amb la pretensió de millorar la teva habilitat escriptora. Assistint al taller, intentes superar-te i millorar els teus escrits. Per tant, tens un mínim d'habilitat, o un màxim, depèn, però tens l'habilitat, la tens assegurada. El desencadenant. Jo crec
que el desencadenant és el que sovint ens falta. Ens falta saber per on començar, tenir el valor i la voluntat i l'interès de posar la primera lletra, la primera frase, les primeres línies. No trobem una frase que ens agradi, no sabem què posar. I tot això és el que ens fa renunciar, no tinc ganes d'escriure. I trobes mil i una excuses per no fer-ho. I et dius a tu mateixa que no tens ni punyetera ganes d'escriure, però aquella veu interior et recorda. Cap dia sense pàgina. Què has de fer en aquest moment? Una cosa molt senzilla. Et recomano escriure només 3 línies. Només això, no cal més, 3 línies. T'has de dir a tu mateixa que només escriuràs 3 línies. I si ja tens començat un escrit, doncs escriu 3 línies següents, les següents a les que ja portes escrites. I punt. No has d'escriure res més. T'has de prometre que escriuràs només 3 línies. Repeteixo, només 3 línies. I després et posaràs a fer tot allò que tens tantes ganes de fer. Com és anar a passejar, veure la tele, regar les plantes, anar a comprar, etc, etc, etc. Saps què sol passar? Segur que ho endevines. Quan trenquem la barrera, perquè la falta d'un desencadenant és una barrera, quan trenquem la barrera i comencem a escriure alguna cosa, les paraules i les idees començaran a fluir com a boges. Si escriu aquestes 3 línies, ja hauràs creuat l'altra banda. Has obert l'aixeta i l'aigua sortirà a borbolls. Tens el 99% de possibilitats de seguir escrivint i fins i tot, encara que t'hagis promès a tu mateixa, i això és fonamental, compte, prometre que només faràs 3 línies, t'has promès a tu mateixa que només escriuràs 3 línies, molt probablement continuaràs escrivint. Escolta, i si no ho fas, almenys ja tens 3 línies més del teu escrit. Recorda i analitza per què no tens ganes d'escriure. Aquesta anàlisi t'ajudarà a créixer com a persona i com a escriptora o escriptor. A més, i relacionat amb aquest tema de començar a escriure, et vull fer avinent quelcom que crec que és molt important. Mireu, quan nosaltres escrivim un relat curt o llarg, una novel·la, no escrivim per demostrar que en sabem molt. No escrivim per lluir-nos, perquè els altres admirin la nostra saviesa, la nostra cultura, etc. No, nosaltres no escrivim per això, per lluir-nos. Seria un grandíssim error, perquè el lector, que és molt intel·ligent, de seguida ens veurà el llautó i molt probablement ens abandonarà. Nosaltres escrivim per encisar el lector amb la nostra història. Nosaltres escrivim una història que ens digui quelcom, encara que sigui petit, però que captivi l'atenció del lector. I com encisarem al lector? Nosaltres encisarem al lector si en les primeres frases aconseguim captar la seva atenció. Si no ho fem, el nostre talent, tota la nostra passió, tot el mèrit posterior serà inútil. L'inici del nostre relat ha de ser prou seductor i intrigant per engrescar el lector a continuar llegint-nos. Amb les primeres paraules l'hem d'atrapar, costi el que costi. En cas contrari, deixarà la nostra història. Però hem de tenir en compte que molt sovint el primer paràgraf s'escriu definitivament una vegada s'ha acabat el relat. De fet, García Márquez dedicà molts mesos sencers al primer paràgraf de moltes de les seves novel·les,
El va repetir una vegada i una altra, i no estava conforme, i va tornar, i va tornar, i va tornar. Per què? Perquè l'objectiu és atrapar al lector. Vegem diversos exemples de com els grans mestres comencen els seus relats. Per exemple, Gustave Flaubert, en Madame Bovary, diu: «Érem a la sala d'estudi quan va entrar el director. Li seguia un novell amb vestit de poble i un celador carregat amb un gran pupitre. Els que dormisquejaven es van despertar i tots es van anar posant drets com si els haguessin sorprès a la feina». Gabriel García Márquez comienza Cien años de soledad de esta manera. Muchos años después, frente al pelotón de fusilamiento, el coronel Aureliano Buendía había de recordar aquella tarde remota en que su padre lo llevó a conocer el hielo. En la crónica de una muerte anunciada, García Márquez comienza de esta manera. El día en que lo iban a matar, Santiago Nassar se levantó a las 5:30 de la mañana para esperar el buque en que llegaba el obispo. Había soñado que atravesaba un bosque de higuerones donde caía una llovizna tierna y por un instante fue feliz en el sueño, pero al despertar se sintió por completo salpicado de cagada de pájaros. Veiem també a Ernest Hemingway, que a mi m'agrada molt, en un relat que es diu Els assassins. Diu: «La porta del restaurant de Henry es va obrir i van entrar dos homes que van seure al taulell. Què demanaran?», els van preguntar a George. «No ho sé», va dir un d'ells. «Vos que tens ganes de menjar alt?» «Què sé jo?», va respondre Al. «No ho sé». Fora estava enfosquint. Els llums del carrer entraven per la finestra. Els dos homes llegien el menú. Des de l'altre extrem del taulell, Nick Adams, que havia estat conversat amb George quan ells van entrar, els observava. Bé, què tenen en comú aquests tres exemples? Comencen fent gratuïtes descripcions del paisatge, del temps, si plovia, si nevava, si feia un sol espaterrant, etc. Si havien uns cels, uns núvols allà mig la posta de sol molt romàntic, etc. S'entretenen a pintar quadres irrellevants? Fixem-nos. Tots tres escrits comencen amb una acció. Érem a la sala d'estudi quan va entrar el director, en Madame Bovary. Aureliano Buendía havia de recordar quan el seu pare el va portar a veure el gel. El dia en que lo iban a matar, Santiago Nassar se levantó a las 5:30 de la mañana. La porta del restaurant d'Henry es va obrir i van entrar dos homes que van seure al taulell. Què tenen de comú, doncs, tres? L'acció. Comencen sempre amb una acció. Això ho hem de tenir en compte. No anar-nos per les branques, no començar a descriure coses que després no tenen cap rellevància amb l'acció posterior, perquè a nosaltres com a lectors el que ens interessa és l'acció. No és el paisatge, no és el lluïment personal, com havien dit. Avui llegirem el relat que ens ha enviat en Joan Triay Vidal del Cercle Artístic de Ciutadella de Menorca, on segueixen el nostre podcast. Fixem-nos en el seu començament. El relat es diu L'apagada. L'estretor d'aquella cambra era asfixiant. La manca de llum m'augmentava l'angoixa per moments. No parava de voltar l'estància palpant les parets per trobar una sortida, però a cada volta els murs canviaven de forma, rectilínia a vegades, corba a altres, i l'espai disponible augmentava i disminuïa a mercè del caprici d'aquell fenomen inexplicable. El meu estat era d'angoixa. Diria que ja fregava a la histèria tot i l'esforç per asserenar-me. Aferrat a la paret amb els braços estesos, estones amunt i altres avall, buscava un forat, un agafall, una porta, una finestra, el que fos, quelcom que em permetés confiar en un desenllaç satisfactori. Així, els dits van topar amb un petit obstacle. Un interruptor, per fi, vaig pensar.
Al manco hi podré veure i sabré on em trob. Amb una ànsia continguda vaig palpar el que semblava ser una clau de llum. La sort no m'acompanyà. Resultà ser un regruix de la paret, una fusta que sobresortia. Jo què sé. El cas és que, per molt que premés, allò no feia ni tic ni tec. Res de res. Tot seguia a les fosques i aquell maleït habitacle continuava canviant de formes. Estava desesperat. Les palpitacions descontrolades, la suor regalimant arreu i l'ofec m'oprimia. Senyor, què no em sent? Una veu desconeguda em cridava alhora que algú em tocava el braç. Sí, què passa? On soc? Vaig respondre mentre entreobria els ulls. Que es troba bé? Sí, ara sí. Ja ha vingut la llum? Sí, i ja no hi queda quasi ningú al museu. D'aquí uns 20 minuts tancarem les portes, només ens manca revisar la sala del costat. Quan va marxar la llum? Ahir, vol dir? Sí, senyor, ahir sobre les 5 de la tarda va marxar. I pel que es veu, vostè va quedar atrapat enmig d'aquest laberint. Gràcies, Joan. Veiem com comença aquest petit relat. L'autor es fa sentir l'angoixa del protagonista. Sí que fa una descripció. L'estretor d'aquella cambra era asfixiant, però és una descripció que fa referència al protagonista, perquè diu de seguida la manca de llum m'augmentava l'angoixa per moments. Hi ha una acció deguda a que la cambra era estreta, era asfixiant per qui? Per mi, pel protagonista. L'angoixa del protagonista, per tant, ens atrapa. Volem saber després què passa. Nosaltres sentim el neguit del protagonista per trobar una solució. També volem sortir d'aquell tràngol. Per mi, és un exemple, com els altres que hem vist, d'un bon començament d'un relat. Atrapar el lector és quelcom definitiu quan escrivim. Moltes vegades jo he sentit a companys, escriptors que han presentat la seva novel·la, el seu escrit a una editorial, i els han dit és que no m'atrapa el seu escrit. I és veritat. Si no ho fem des del ben començament, tot el nostre esforç que vindrà després quedarà en no res. Per tant, recordeu, d'una banda, si no tenim ganes d'escriure, fer 3 línies, només 3 línies. I sempre començarem un relat que probablement a lo millor el començament els escriurem després, al final de tot. Per què? Perquè l'objectiu és atrapar el lector des de l'inici. Per tant, aquest començament, torno a repetir, no cal que sigui al principi quan estem escrivint. El podem reescriure tantes vegades com vulguem. Bé, amics, fins aquí el podcast d'avui. Us desitjo molt bona escriptura. Si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura. Em podeu enviar els vostres dubtes o qüestions que els anirem contestant en benefici de tots. També em podeu enviar, com veieu, els vostres relats, que no siguin massa llargs, per poder-los llegir i analitzar en aquest podcast, perquè també tothom aprenguem. Tot això m'ho podeu enviar al correu talleredicones@gmail.com. Bona escriptura, joves!